Benvinguts a la classe inversa de llengua catalana per ESO i batxillerat. Avui fem ortografia, nivell avançat, segona part. Parlarem de les abreviacions. N'hi ha de tres tipus: abreviatures, sigles i símbols. Pel que fa a les abreviatures, trobarem que són paraules d'ús bastant normal i corrent i que porten punt i final, excepte els números ordinals. Fixeu-vos en la paraula habitant, amb H punt. En canvi, els ordinals posem sempre l'última lletra. Quart, quarta, quarts. En el cas del plural, les dues últimes lletres. Cinquè, accent obert, cinquens, cinquenes. Porten l'accent original la majoria, pàgina. Poden fer-se a partir de les lletres d'inici de la paraula, carrer, atmosfera, o comprimint les lletres de l'inici i les lletres del final. Senyor, departament. Altres exemples, per exemple, número, etc., avinguda, carretera, telèfon, abans de Crist, companyia, màxim. Els dies de la setmana s'abreugen així: dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte i diumenge. És a dir, amb la D de dir i la primera lletra del que ve després de la síl·laba dir. Dilluns, d'ella, dimarts, d'm, dimecres, dc, per no confondre's amb el dimarts, perquè el dimecres seria també dm, dc, dg, dj el dijous, db baixa, ds, dg. Els mesos de l'any, alguns s'abreugen i altres no. Gen, febrer, març no s'abreuja, abril, maig i juny no s'abreugen, jul, agost, set, oct, nov, des. Pel que fa a les sigles, són paraules formades amb les lletres inicials d'un grup de paraules, per tant van en majúscula. Perden tots els accents però poden dur punts entremig. Estats Units d'Amèrica, Universitat Autònoma de Barcelona, Estats Units d'Amèrica amb punts, OTAN, Societat Anònima amb punts, IRPF, que és l'impost de la renda. Els acrònims són sigles que s'han posat vocals entremig per convertir-les en una paraula, que fins i tot admeten el plural. I poden anar a minúscula i fer els plurals, sense punts entremig. Làser era una sigla, LASER, però s'ha tornat un acrònim i ara es pot dir els làsers, igual que els radars, MACBA, Renfe, etc. I els símbols són abreviacions internacionals normalment per fer mesures o per fer monedes o coses semblants. Centímetre, dòlar, euro, i van sense punts ni accents. Habitant per quilòmetre quadrat, hora, etc.